El Real Mallorca ha aconseguit una important, importantíssima victòria a dins del camp de l'Alcorcón, a Santo Domingo, que per cert no hi havia guanyat mai. Eh, era un d'aquests cants eh, malditos, eh, en què se diu. Els dos gols dels mallorquinistes han estat bastament per poder sumar tres punts que coquen el equipo Tercer, a la classificació. De nou ha guanyat, s'hagués quedat molt endarrere l'equip de Luis en García Plaza. En el minut de 8 ha marcat en Antonio Sánchez i en el 21 en Marc Cardona. Ha marcat per fi, per fin un davanter de l'equip mallorquinista. D'aquesta manera, eh, poden dir que també hi ha molt de canvis, però no se nota. No se noten els canvis. Els canvis de, a, a, a l'alienació de Mallorca no se noten. avui un centre de camp totalment eh, nou, amb en Galarreta amb en Febas, han fet un partidàs a darrere també no ha jugat en, eh, en Cufré i, i a l'esquerra l'ha fet eh, en, Olivani també ha estat francament bé i després a, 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 davant fins i tot fent se mitja punta en Traikoski també ha fet un molt bon partit. Una primera part on, a veure, que en el minut 3 m'ho haguéssim pogut fer en banda perquè han enviat un balon en el, en travesser, concretament en Hugo Fraile, però quan han arribat el gol de Mallorca, aquest equip s'ha desinflat totalment, l'equip madrileny, i eh, en, amb aquest 0-2 eh, eh, han arribat en el descans. I la segona part, eh, avorrida, eh, el Manco, eh, el Mallorca ha sabut jugar eh, el que s'ha de fer quan vas per davant en el marcador i, a més, amb una certa avantatge, i és eh, no deixar jugar en el rival, l'Alcorcón nerviós, espès, a que també duen una, una mala ratxa, eh, dos partits que no han pogut jugar, pel tema del positiu, que després no han estat, bé, tot aquell lío que ja ja coneixeu, no, no ha pogut en cap moment amb el en Real Mallorca. Que a la segona part, sense fer res de l'altre món, eh, li ha bastat eh, i de quina manera agontar aguantar el marcador. Maquet amb unes molt bones sensacions, Maquet eh, amb un Mallorca que jugui, que jugui, ho fa bé, i aquest amb un Mallorca que eh, ha estat superior en tot en arribar al de vespre, en dos gols, eh, un d'ells marca eh, García Plaza, per la banda centrada, el primer, la centrada d'en Joan Sastre, i la sa veritat és que... Però el segon ha estat la centrada d'en Joan Sastre, el primer ha estat una jugada que ha arrencat eh, en Galarreta, que, insistes, també ha fet un molt bon partit. Bones sensacions, el Mallorca d'alta sacrificació, torna a jugar dijous davant el Màlaga i el proper cap de setmana el farà davant el Saragossa. Ja ho va dir en García Plaza, el dia que lleguen els goles, llegaran. I de quina manera? Han arribat. I cal com més que també hagués estat just per al Real Mallorca. Un Alcorcón que no ha estat avui, afortunadament, a rival des darrers anys a Santo Domingo.